Vicent Cucarella, síndic major de comptes de la Generalitat Valenciana i prestigiós economista, ha manifestat que el seu llibre El finançament dels valencians, publicat en 2015, continua més vigent que mai, això sí, amb la problemàtica més agreujada. Malauradament, el llibre este va ser escrit en 2014, publicat en 2015, és totalment vigent avui en dia. Simplement que les dades del llibre ara són encara més grans, en realitat són més grans que les que hi havia en el llibre, perquè el problema no ha canviat gens. Patim una paradoxa, els valencians, i és que som l'única comunitat autònoma que siguem més pobres que la mitjana, acabem aportant més del que rebem. I això és una cosa que no passa en cap altre lloc. Això és el que se coneix com a dèficit fiscal. Cucarella ha explicat les claus del dèficit fiscal que patim els valencians. Ara bé, el que és atípic és que els valencians, que som una comunitat autònoma pobra, més o menys un 12 o un 13% per baix de la mitjana en PIB per càpita, però curiosament estem aportant més del que rebem, patim dèficit fiscal, i això no és lògic. Clar, i aquest dèficit fiscal el patim. Per una banda, perquè s'invertís menys així. Per altra banda, perquè se cobren menys pensions. Però també, una part important també s'explica, perquè patim un disseny del sistema de finançament que es perjudica. Quant es perjudica? Pues, recentment s'ha publicat les dades de l'últim any, que això solen publicar-se un any i mig després. De 2018, la liquidació del 2018 del sistema de finançament s'ha publicat aquests dies. Bueno, pues, més o menys vinguem a percebre uns 200 euros menys per habitant que la mitjana, uns 600 i pico euros menys que la comunitat autònoma que més en rep, que és Cantàbria. Això ve a ser uns 1.000 milions, uns 1.000 milions menys que la mitjana, o 3.500 milions menys que si reben el que rep una comunitat autònoma com Cantàbria. Això són moltíssims diners, moltíssims. De fet, no tindríem ja dèficit en la Generalitat si reberem aquests imports. El millor repartiment entre comunitats autònomes i entre el govern central i les mateixes comunitats serà la base d'una possible solució al problema. L'últim model de finançament que se va implantar, claro, venia este del 2002, que va estar del 2002 fins al 2009, va ser en el 2002 i se va agarrar la població de 1999 com a població per fer el repartiment. En aquella època eren 4 milions d'habitants. Quan se va acabar aquest model de finançament, n'eren 5 milions. Però en cap moment s'havia tornat a recalcular el que ens tocava. És a dir, nosaltres continuem rebent com si fossin 4 milions i n'eren 5 quan havien sigut la comunitat autònoma que més havia crescut en termes poblacionals. Tot això ha anat en contra nostra. I ara, encara que tot el món reconeix que estem mal, és molt, molt complicat trobar la solució. Per què? Perquè hi ha que solucionar dos problemes alhora. Un és aquest repartiment entre comunitats autònomes, que és el que diguem aquesta falta d'equitat horitzontal, i l'altre, que és importantíssim, és també una falta de repartiment, un mal repartiment entre l'administració central i les comunitats autònomes, que podem dir que és una falta d'equitat vertical. Ja ho veuen, la comunitat valenciana, una comunitat pobra que paga com els rics.